vent, el nord i el sol. De tot el que hi havia al cel, el sol i les estrelles, la pluja i la neu, el vent del nord sempre presumia de ser el més fort. No hi ha res que resistisca la meva força. Proclamava a crits el vent del nord mentre bufava a consciència. I com si li donaren la raó, les teulades perdien els ràfecs i els riuets es gelaven. Però el sol, que ja en tenia els nassos plens, un bon dia se'n va cansar i li va dir: N'estàs segur? Tant al cel com a la terra hi ha coses molt fortes. Qui t'assegura, per exemple, que jo no sóc més fort que tu? Tu no em facis riure. Va bramar el vent del nord i va deixar anar una rialla gelada. Saps què? Ho haurem de comprovar. Va dir el sol. Veus el viatger d'allà baix? Estic convençut que jo li podria llevar la capa. Ets prou fort tu per a fer el mateix? Oh, mare de Déu, senyor! Va exclamar el vent del nord. No tinc ni per a començar. I de seguida va llançar ràfegues d'un vent glacial contra el viatger. Però l'únic que va aconseguir va ser que l'home, que tremolava de fred, s'aferrara amb més força a la capa i s'hi embolicara ben embolicat. Cap de les embestides del vent del nord no va aconseguir que l'home deixara anar la capa. Ara em toca a mi, va dir el sol i va enviar el seu raig més càlid cap al camí per on passava el viatger. En notar l'escalfor, l'home va sospirar alleujat i es va destapar els muscles. El sol va continuar brillant amb intensitat i a la fi el viatger es va llevar el barret. Es va eixugar la suor del front i tot seguint es va llevar la capa i es va estirar a reposar a l'ombra d'un arbre. Val més traça que força.